com estàu? Espero que estigueu bé. Feia molt de temps ja que no pujava cap vídeo. I vaig a fer ara un vídeo breu sobre una qüestió molt important, i el que té d'important és que és molt bàsica i fonamental, que és l'operació amb nombres enters. Els nombres enters ja sabeu que són els nombres positius, negatius, el 0 i tots sense decimals. Doncs bé, la primera operació que veurem són les sumes restes. No les anomenaré ni sumes ni restes, perquè realment el concepte de suma resta que solem tenir sempre és millor deixar-ho una mica de banda a l'hora de pensar en quina operació hem de fer. Per sumar restar dos nombres enters, i començarem de 2 en 2, hem de considerar dos casos. Primer cas, tenen el mateix signe, tots dos, i segon cas, tenen diferent signe. Primer cas, que els dos siguin positius o els dos siguin negatius. Segon cas, que un sigui positiu i l'altre sigui negatiu. D'acord? Per tant, el primer és identificar davant de nosaltres el que tindrem. Si tindrem dos nombres enters amb el mateix signe o dos nombres enters amb el signe diferent. Doncs bé, sumes restes en el primer cas. A veure si surt bé això. Vaig a deixar de subratllar. Ok. Primer cas, que tinguin els dos signes iguals. Doncs, per exemple, 7 més 8. Com es fa això? Tenim dos nombres enters que tenen el mateix signe, un 7 positiu, un 8 positiu. Llavors, això com es fa? Els sumam, dona 15, i posam el signe que tenen, que és positiu. El signe positiu, davant d'un nombre enter, que està tot sol, no cal posar-lo. D'acord? Segon exemple d'una suma resta de dos nombres enters amb el mateix signe. Doncs, per exemple, menys 6 menys 7. Es fa igual, els sumam, dona 13, i posam el signe que tenen, que és negatiu. Aquí tindríem els dos exemples que se'ns pot presentar sumant restant dos nombres enters amb el mateix signe. S'han de sumar i posar el signe que tenen. Segon cas que podem tenir sumant restant nombres enters, que un sigui positiu i l'altre negatiu. Per exemple, menys 8 més 5. Com es fa? Hem de restar al gran el petit, 8 menys 5 dona 3, i posar el signe del gran, que en aquest cas és el signe menys. Doncs el resultat seria menys 3. Repeteixo, gran menys petit, signe del gran. Segon exemple, 9 menys 3. Aquí tenim un nombre positiu, un nombre enter positiu i un nombre enter negatiu. Tenim dos nombres enters de diferent signe.
Com es fa? Gran menys petit, signe del gran. Gran menys petit, 9 menys 3 dona 6. Signe del gran, positiu, que no cal posar el signe positiu. Aquí tindríem el que és una resta de tota la vida, perquè m'entengueu, que són les restes que ens ensenyen quan som petits. Només ens ensenyen a restar a un nombre gran un altre més petit, o com a molt el mateix nombre. Vaig a fer algun altre exemple. Menys 2 més 6. Bueno, aquí semblarà que estic posant els resultats de lo que m'estava donant abans. Més 15, per exemple. Tenim un nombre positiu i un nombre negatiu. Tenim dos nombres enters de diferent signe. 15 que és positiu, el 2 que és negatiu. Com es fa? Gran menys el petit. 15 menys 2 dona 13. Signe del gran que és positiu i no cal posar-lo. El gran és 15 que té el signe positiu. Això seria un altre exemple. El darrer exemple que vull posar seria un menys 4 més 4. Bueno, això seria una mena de cas extrem, on tenim dos nombres enters de diferent signe, per tant es faria gran menys petit, signe del gran, però és que aquí no tenim ni gran ni petit perquè són iguals. Per tant, 4 menys 4, 0, signe del gran dona igual més que menys, perquè a més és que el nombre 0 és l'únic nombre enter que no té signe. Donaria igual que posassin més que menys. Doncs això serien els exemples per a sumar, restar dos nombres enters. Com es fa quan tenim uns quants i tenim alguns de negatius, alguns de positius? Com es fa això? Bueno, podem anar mentalment fent-ho de dos en dos. Menys 6 més 8, el que ens doni menys 3, el que ens doni menys 5, el que ens doni més 1. Però què passa si no volem fer-ho mentalment i ho volem fer de manera sistemàtica i amb menys possibilitats d'errades? Doncs bé, sumam els positius i els posam entre parèntesis. Sumam els positius. Obrim parèntesis, de positius tenim el 8 i el 1. I sumam els negatius, sumam els negatius, com si fossin positius. 6 més 3 més 5. Però com que òbviament són nombres negatius, davant del parèntesis posam un signe menys, que seria la manera, no surt molt gran el nombre, el signe menys, vaig a copiar aquest símbol, ara es veu millor. És la manera, si volem entendre aquesta manera, aquest signe menys ens avisa que tots aquests del parèntesis els podem estar sumant com si fossin positius, però que realment són nombres negatius. Doncs bé, 8 més 1 dona 9. Tots aquests nombres negatius sumats dona 14. Òbviament, a veure com ho puc fer perquè es vegi bé ara. Òbviament un 14 negatiu, i aquí ho hauré de fer perquè càpiga el resultat. Vull que càpiga el resultat. I com es fa això? Doncs ho hem vist abans. Tenim dos nombres enters de diferent signe. Gran menys petit, signe del gran. Gran menys petit, 14 menys 9 dona 5. Signe del gran és el 14 que és negatiu, per tant el resultat final serà
un 5 negatiu, menys 5. D'acord? Això seria la manera en què es fa la suma-resta quan tenim uns quants nombres enters, alguns positius, alguns negatius. D'acord? Molt bé. I anem a les altres operacions importants dels nombres enters, que són la multiplicació i la divisió. I vosaltres direu, per què estàs posant juntament la multiplicació i la divisió si són clarament operacions diferents que no tenen res a veure? Doncs sí que tenen molt a veure la multiplicació i la divisió de nombres enters, que és la, vaig a escriure-lo, regla dels signes. Tenen en comú la regla dels signes, tenen la mateixa regla dels signes. Què vol dir això? Que quan tinguem dos nombres enters que s'estan multiplicant o dividint, la multiplicació o la divisió l'hem de fer. Però quin signe serà el resultant? El que diu la regla dels signes, que és mateixos signes conduirà a un signe, a veure com ho poso, deixem reservar els 2 punts, mateixos signes donarà un resultat positiu, diferents signes donarà un resultat negatiu. No vos heu d'aprendre mai la regla dels signes de memòria. Per exemple, més per menys és menys, menys dividit menys dona més. No, simplement vos heu d'aprendre això, que per a multiplicar, dividir, això és molt important, mateixos signes te queda un signe positiu, diferents signes te quedarà un signe negatiu. Doncs anem a fer alguns exemples. A veure si això surt bé. A veure. Vinga, primer. Ai. Primer exemple. 6 multiplicat per menys 3. Igual, vaig a deixar un espai. 6 multiplicat per menys 3. Detall important. Sempre que després d'una multiplicació o després d'una divisió tinguéssim un número negatiu, el posarem entre parèntesis. Per quin motiu? Per no liar. Imagineu-vos això sense parèntesis. Doncs mos liaria, això és confús, perquè tu veus això i no saps si és una multiplicació, una resta, no saps ben bé el que és. Per tant, sempre posarem un parèntesis al nombre negatiu de després en una multiplicació o en una divisió. Comencem. Multiplicació, 6 per 3, 18. Per tant, això ho hem de fer, irremediablement. 6 per 3, 18. Ara bé, quin signe final té? Apliquem regla dels signes. Tenim el 6 positiu, que no es posa, el 3 negatiu, per tant són diferents signes. La regla dels signes diu que diferents signes multiplicant o dividint dona menys. Un altre exemple, menys 4 multiplicat per 9. Multiplicació irremediable, 4 per 9, 36. Ara bé, quin signe queda? 4 és negatiu, 9 és positiu, menys per més, són diferents signes, també queda menys. Un altre exemple, menys 72, dividit, menys 8. Divisió irremediable, 72 entre 8, 9. Signe final,
menys dividit menys regla dels signes són signes iguals, per tant el resultat serà positiu, que no cal posar-lo. Un altre exemple, menys 56 dividit menys 7. No, perdó, volia dividir entre 7 positiu. Molt bé, divisió 56 entre 7, 8. Signe final menys dividit el 7 positiu, menys dividit més, diferent signe, la regla dels signes te diu que és negatiu. I un últim exemple, doncs 63 entre 9. Divisió 63 entre 9 dona 7. 63 positiu, 9 positiu, més dividit més, mateixos signes, dona positiu, que no cal posar-lo. D'acord? Vaig a fer un darrer exemple. Què passaria si tenim una multiplicació encadenada un moment. Què passa si tenim una multiplicació? A veure, un moment, això com quedaria? Un moment, Bueno, vinga, aquí. Què passaria si tenim una multiplicació encadenada de nombres enters? Doncs, per exemple, menys 2 per menys 2 per 3 i per menys 1, per exemple. Doncs bé, està clar que hem de fer la multiplicació encadenada de números. 2 per 2, 4, per 3, 12, per 1, 12, el que és el número final és un 12, i ara bé, de signe final menys per menys, repeteixo, menys per menys, això és més, positiu, per el més que no es posa del 3, positiu, i pel menys 1 acabaria quedant un menys de signe final. És a dir, encadenam la regla dels signes. I això seria el repàs de lo que són les operacions amb els nombres enters. Fins un proper vídeo. Adeu.